Les línies grogues i senyals que avisen que s'està treballant ja són visibles al tram de la CV35 de la Pobla a Llíria. I és que des de fa uns dies les obres d'ampliació del tercer carril d'esta autovia ja són una realitat. El tercer carril de l'autovia, de la CV35, que està executant-se, que és una obra que està contemplada des del contracte que té el concessionari de l'autovia des de fa ja pràcticament 10 anys, i ara era el moment de fer aquesta inversió important, que és dotar de tercer carril des del terme de la Pobla, que era on acabava el tercer carril, fins a Llíria en primera instància, i algunes altres obres més amunt, que ara a Llosa del Bisbe i demés. Les obres, segons ha anunciat la concessionària, duraran sobre un any i mig, un temps d'obres que portaran algunes molèsties, per la qual cosa des de l'Ajuntament han volgut demanar paciència als veïns. Al principi se realitzen en direcció Llíria, que sobre todo lo que pido son, como siempre, disculpas a los vecinos. Anunciaremos en su momento, junto con la consellería, porque habrá momentos en que igual las entradas que nos puedan afectar a la zona de la Rascaña se cortarán para en ese tipo de obras. Anunciaremos por todos los medios de comunicación disponibles en el Ayuntamiento para que todos los vecinos sepan cuáles son las alternativas de acceso a sus casas. Y sobre todo que primero se inicia la fase de tercer carril hasta Llíria y después será en dirección hacia València. Una infraestructura per millorar la connexió de la capital amb les comarques del Camp del Túria i els Serrans.